Alguna vegada, en veure una fórmula química, algú ha pensat «I això què vol dir exactament?» Doncs avui desxifrarem el llenguatge de la química. Començarem pel més bàsic, aprendre a anomenar les substàncies més simples. Som-hi! Agafem, per exemple, l'H2O. Tothom sap què és l'hidrogen, oi? Clau en l'aigua. Però per què hi ha aquest petit 2 al costat? I quin nom li posem quan el trobem així sol? Aquesta pregunta, que sembla tan senzilla, ens obre la porta a una de les regles fonamentals de la química. Molt bé. Abans de posar-nos a anomenar coses, hem de saber de què parlem. Com es diu, abans de córrer cal aprendre a caminar. En química és igual. Abans dels compostos complexos cal entendre la peça més bàsica de totes, la substància elemental. Anem a posar aquests fonaments. Doncs una substància elemental, o substància simple, és justament el que sembla. És una matèria que està formada per un únic tipus d'element, ni més ni menys. Per exemple, l'oxigen que respirem, un tros de ferro o el nitrogen de l'aire, tots són exemples perfectes d'això. D'acord. Ara que ja tenem clar què són, anem al gra. Com s'anomenen? Per sort, la química fa servir un sistema que és bastant lògic. La idea és molt senzilla. Es fan servir unes paraules curtes al principi, que en diem prefixos, per indicar exactament quants àtoms hi ha. La regla d'or és aquesta. És ben fàcil. Primer, un prefix que ens diu el número, i just després, el nom de l'element. És una mena de fórmula que, un cop s'entén, es pot aplicar gairebé sense pensar-hi. Anem a veure com funciona a la pràctica. I aquí ho tenim, el nostre primer exemple. Fixem-nos en l'H2O. El subíndex, aquest número petit, és un 2. Quin és el prefix per al número 2? Doncs di. Llavors, només cal combinar-lo amb el nom de l'element, hidrogen, i voilà! Tenim dihidrogen. La clau de tot plegat és que el nom ens diu de manera molt clara què hi ha a la fórmula. Sembla fàcil, oi? Doncs anem a convertir-lo en una mena de recepta, una guia de 3 passos molt senzills que es pot seguir sempre. Així, es podrà transformar qualsevol fórmula elemental en el seu nom correcte, sense cap mena de dubte. Aquí la tenim, la nostra guia ràpida. Primer pas, mirar el subíndex, el número petit. Segon pas, buscar el prefix que li correspon. Si és un 2, di. Si és un 3, tri. I així anar fent. I el pas final, ajuntar el prefix amb el nom de l'element. Amb aquests 3 passos, el sistema es torna pràcticament automàtic. D'acord, perfecte. Ara ja sabem llegir la fórmula per trobar el nom, però potser algú s'està preguntant per què existeix aquest subíndex? Vull dir, per què l'hidrogen és H2 i no simplement H? És una molt bona pregunta, de fet. Per respondre a això, hem d'anar una mica més enllà. Anem a l'arrel de tot plegat, per entendre la lògica que hi ha darrere de les fórmules. Ara és quan totes les peces del trencaclosques comencen a encaixar. Mireu, aquí hi ha una distinció que és clau. La lletra N tota sola és el símbol de l'element, el que veiem a la taula periòdica. Representa un únic àtom de nitrogen. Però a la natura, els àtoms de nitrogen són, diguem-ne, sociables. No els agraden anar sols. Els trobem gaire sempre en parelles, formant la molècula N2. Aquesta és la seva forma estable, la substància que, com ja sabem, anomenem dinitrogen. Llavors, aquest subíndex té una funció crucial. És la pista que ens diu quants àtoms individuals s'han agrupat per formar una molècula estable. En el cas del dinitrogen, ens està dient que són 2 àtoms de nitrogen que van, per dir-ho d'alguna manera, agafats de la mà. I com sabem quin subíndex fer servir? Doncs, per sort, hi ha unes pautes bastant clares. Pensem-hi així. Els metàl·lics i els gasos nobles són com llops solitaris. Sempre van sols. Per això el seu subíndex és 1, que de fet no cal ni escriure'l. En canvi, hi ha un grup molt important, l'hidrogen, el nitrogen, l'oxigen i els halògens, que sempre van en parelles inseparables. D'aquí el seu subíndex 2. La resta de no metalls, bé, ja poden formar grups més grans i variats. I amb això, el cercle es tanca. Ara és un bon moment per posar a prova tot el que hem vist. Aquí tenim O2, l'oxigen que respirem. Sabent que l'oxigen és d'aquells que van en parella i aplicant el sistema de prefixos, quin seria el seu nom químic correcte? Pensem-hi. Aquesta és la clau per començar a parlar de veritat al llenguatge de la química.